L'entitat del Memorial Lluís Companys 2019 ha decidit atorgar el Premi d'enguany en la seva categoria col·lectiva a les iniciatives i bones pràctiques de conscienciació, mobilització i implementació de solucions tècniques que facin front als reptes ambientals del planeta i la humanitat a SOS Costa Brava, per la seva tasca de defensa del medi ambient, els paisatges i la qualitat de vida a la Costa Brava, amenaçats per la pressió urbanística, tot aconseguint agrupar 18 entitats ecologistes de llarga trajectòria de defensa del territori i de conservació i educació en valors ambientals. Molt agraïdes i molt agraïts a la tasca que feu i a l'empenta que doneu per la defensa del nostre territori. Gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a la Fundació Josep Irla i al jurat pel premi. Gràcies per pensar que SOS Costa Brava mereix aquest important reconeixement per haver donat el crit d'alerta davant les nombroses amenaces a la Costa Brava per projectes urbanístics. Per nosaltres, defensar la Costa Brava és un tema de país. Per nosaltres, defensar els boscos, les cales, els penya-segats, els connectors naturals, les dunes i la pineda mediterrània, és un tema de país. No és només una qüestió de les entitats ecologistes gironines. És un tema que afecta tota la població de Catalunya. Permeteu-me que parli breument sobre qui som i què defensem. SOS Costa Brava és una plataforma d'entitats de defensa del territori que aplega fins a 31 entitats ja, 31 associacions, quina finalitat és aconseguir un canvi de rumb en les polítiques ambientals d'ordenació del territori i urbanisme del país. SOS Costa Brava aplega des d'entitats ecologistes de llarga trajectòria gironina, com són l'IAEDEN, Salvem l'Empordà, o els naturalistes de Girona, amb més de 25 anys de defensa del territori, fins a entitats de caràcter català, com DEPANA o la Federació d'Ecologistes en Acció. També aplega moltes entitats locals, com SOS Lloret, Associació Amics de la Natura de Cadaqués, l'Associació Amics de Tossa Club UNESCO, Alerta Sant Feliu, i aplega també, finalment, molts salvems, aquests preciosos grups que es generen com espurnes d'esperança verda com a reacció a qualsevol atemptat urbanístic que apareix en el territori. Parlem de Salvem el Golfet, Salvem la Pineda d'Engori, Salvem Aigua Freda i la Costa de Begur, Salvem la Platja de Pals. El passat 4 d'agost del 2018 vam aprovar un manifest per defensar la Costa Brava i vam denunciar les greus amenaces que hi havia al litoral gironí i vam consensuar propostes d'actuació adreçades a totes les administracions públiques. Per SOS Costa Brava, la situació del litoral gironí era la del Titanic i està a punt d'enfonsar-se. Havíem detectat fins a 18 projectes diferents que malmetien el litoral. A Cadaqués, el Puig Saguarda, 104 habitatges i un macrohotel de 4.000 metres quadrats de sostre, afectant 17 quilòmetres de parets de pedra seca i més d'un miler d'oliveres. A la Platja de Pals, més de 1.000 habitatges afectant pineda mediterrània i dunes. La microcala d'Aigua Freda, a Begur, 265 habitatges i 3 hotels. A Palafrugell, Aigua Xalida, afectada. La muntanya de Sant Sebastià, a Llafranc. O la cala del Golfet, al Cap Roig, a Calella de Palafrugell. I així a Palamós, a la Pineda del Gori, a Santa Cristina d'Aro, a Tossa de Mar, amb l'amenaça de la cala Morisca, que també anava a ser urbanitzada. I, per acabar d'adobar-ho tot, el risc i el projecte de la prolongació de l'autopista del Maresme, que vol anar fins a Lloret. I portar l'autopista del Maresme a Lloret significa el cavall de Troia, que posarà en risc definitivament tota la Costa Brava, perquè qui l'aturarà? Llavors la voldran a Tossa i a Sant Feliu i a Platja d'Aro i serà el final de la Costa Brava. I aquesta prolongació de l'autopista, que és la principal amenaça que tenim avui SOS Costa Brava, afecta 50 hectàrees de boscos, afecta 60.000 arbres, el pulmó verd de Lloret. Per tot això nosaltres dèiem
que hi ha el risc d'enfonsament de la Costa Brava, però això era únicament, diguem sempre, la punta de l'iceberg. El gran risc de la Costa Brava són els 22 planejaments urbanístics vigents que permeten urbanitzar fins a 250 nous sectors, que permeten centenars d'hectàrees urbanitzables, noves, més de 35.000 habitatges. És per això que vam donar el crit d'alerta i vam dir cal reaccionar, cal canviar el rumb, cal aturar màquines, cal apostar per la moratòria urbanística que, afortunadament, al cap d'uns mesos, el mes de gener i el mes de febrer, el govern de la Generalitat va aprovar. I cal ara esperar un pla director urbanístic que desclassifiqui massivament aquestes 250 urbanitzacions que, si no, apareixeran i malmetran els nostres boscos. La situació a la Costa Brava avui és, nosaltres diguem sempre, la de la tempesta perfecta. Tot el capital del món, tots els fons d'inversió internacionals estan comprant terrenys i volen urbanitzar-la. I tots els rics del món són el nou mercat per comprar aquestes parcel·les. Per tant, hem de dir prou, hem de ser valents, hem de tenir coratge polític per canviar els planejaments. Per nosaltres, la situació de la Costa Brava és la de considerar que la capacitat de càrrega del territori està exhaurida. Nosaltres diguem no hi ha prou aigua, no hi ha prou cales, no hi ha prou boscos, no hi ha prou paisatge per seguir urbanitzant indefinidament a la Costa Brava. I que és absurd la política urbanística d'urbanitzar, destruint el territori per implantar segones residències per un únic mes a l'any. Nosaltres diguem que l'interès general, l'interès superior, és la defensa del territori, és la defensa del medi ambient i s'ha d'imposar per sobre dels interessos legítims però particulars dels promotors que volen urbanitzar-la i sacrificar els valors i la identitat de la Costa Brava. Per nosaltres no hi ha cap promotor, no hi ha cap propietari de sòl, no hi ha cap polític ni cap funcionari que tingui el dret aprovar planejaments que destrueixin el paisatge, perquè el paisatge és patrimoni de tot. Us agraïm de tot cor el premi, però avui, lamentablement, us hem de comunicar que no el podem acceptar. Avui, per acord de l'Assemblea de 1 de juny d'aquest any, no podem acceptar aquest premi perquè, d'una banda, està en risc la Costa Brava amb el projecte de construcció de l'autopista que afecta de Blanes a Lloret, amb tres carrils, amb túnels, amb viaductes, amb l'afectació que dèiem de 60.000 arbres i tres rieres i la destrucció del paisatge d'aquesta zona. És una autopista que provocarà que tot l'urbanisme latent, amb els més de 2.000 habitatges que es poden fer en els boscos de Lloret, exploti i no ho podem permetre. No podem acceptar aquest premi avui perquè tenim els activistes de SOS Costa Brava, 20 persones cada dia que porten 15 dies als boscos de Lloret intentant aturar aquestes tallades que s'han iniciat, denunciant el despropòsit de l'obra i demanant als polítics que els rebin per parlar-ho. Per nosaltres el projecte de la C32 és insostenible ambientalment i encara més, és un error immens, també un error econòmic. Fer 7 quilòmetres d'autopista amb un cost de 65 milions d'euros en un país que té altres prioritats socials ens sembla un greu error i per això confiem que serà corregit. I som a temps, tot just han començat les tallades dels arbres. No podem tampoc avui acceptar el premi perquè ens hem trobat que durant aquests 10 mesos els consistoris d'Esquerra Republicana a la Costa Brava, a les principals poblacions, no ens han fet costat. Parlem de Cadaqués, que ha deixat urbanitzar i destruir en els últims 5 mesos l'espectacular patrimoni de pedra seca que hi havia al Puigsaguarda. Parlem de Begur,
que tampoc ha estimat cap de les denúncies ni ha paralitzat cap de les obres que demanàvem. Parlem de Palamós o de Palafrugell. Però nosaltres, diguem, avui no ho podem acceptar, però estem convençuts de que ho podrem acceptar ràpidament en el futur si ens ajudeu. I estem convençuts que Esquerra Republicana ha de saber reaccionar. Si la Fundació Josep Irla ha valorat la feina de SOS Costa Brava, estem segurs que sabrà explicar als responsables polítics d'aquest partit, que és puntal en la defensa del país i en la defensa de Catalunya, que avui en dia la defensa del país i la defensa de Catalunya també vol dir la defensa del paisatge, la defensa dels boscos, dels penya-segats i de la Costa Brava. Per això us demanem, ajudeu-nos a defensar la Costa Brava, ajudeu-nos a salvar-la. Si és així, si ens ajudeu a aturar la C-32, si ens ajudeu a tenir un pla director que sigui de desclassificacions massives, nosaltres acceptarem en el futur aquest premi. Moltes gràcies pel suport, moltes gràcies pel premi i visca la Terra.